Segons indiquen des del Departament d'Acció Climàtica, la previsió és que aquesta plaga arribi a totes les zones de Catalunya en presència de boix i s'apunta a un escenari de pèrdua progressiva de les masses d'aquesta espècie. Tot i això, s'està treballant per trobar mètodes de control biològic, com les trampes amb feromones, per minimitzar-ne els danys. Les dades de la xarxa de vigilància i seguiment de la papallona del boix a Catalunya revelen que la plaga, durant l'any 2023, avança lentament, principalment per les comarques del Berguedà i el Solsonès en direcció a oest, on enguany han empitjorat els danys sobre els boixos en relació amb l'any anterior. Pel que fa a les comarques de l'Anoia, l'Alt Penedès i el Garraf, el grau d'afectació es manté. Les primeres papallones acostumen a volar a partir del mes de juny. D'agost a octubre, la plaga té dues generacions més que fan que sigui molt abundant en ple estiu, cosa que provoca una important alarma social per la gran quantitat de papallones atretes per la llum que voleien al voltant de làmpades, fanals i focus. Els efectes de la plaga són molt impactants perquè deixen els boixos absolutament defoliats i això en compromet la capacitat de supervivència. Les erugues, tot i que provoca molèsties, no són urticants ni perilloses per a les persones. El Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural tornarà a aplicar enguany tractament de control amb un producte biològic a la boixera singular de Valielles, al municipi de Montmajor, entre el Berguedà i el Solsonès, per controlar l'eruga del boix després de comprovar l'eficiència dels tractaments fets durant l'any 2023. El departament explica en un comunicat que els tractaments han estat força efectius, ja que els boixos del voltant de la boixeda que no es van tractar estan totalment cremats com a conseqüència dels efectes de la papallona i, en canvi, els individus de la boixeda on es van dur a terme el tractament estan vius i s'han recuperat de manera molt satisfactòria.